Bé, bon dia a tots i totes i gràcies per vindre a la roda de premsa en la que anem a presentar el pla de sostenibilitat turística de la ciutat d'Alcoi. La veritat és que en vísperes d'unes festes com les de Nadal no podrien tindre millors notícies per a la ciutat d'Alcoi. Sabeu que fa temps que anem destacant la importància de que la nostra ciutat compti amb una estratègia clara, definida, una estratègia solvent, que és la clau per a obrir molt les portes als fons europeus, i sempre hem mostrat la confiança del nostre govern en la nostra capacitat per poder accedir i aprofitar en tota la seva extensió, en tot el que representa l'arribada de fons europeus al nostre país per a poder impulsar des d'Alcoi el projecte de transformació de ciutat, de millora de la ciutat que estem duent a terme i que gràcies als fons europeus anem a poder fer amb moltíssima més intensitat i amb moltíssima més capacitat. Sabeu també que ja des del Ministeri, des de les diferents administracions que han convocat ajudes, ja ens han confirmat l'arribada, la concessió d'ajudes a l'Ajuntament d'Alcoi dins dels plans europeus, dins dels fons europeus, dels Next Generations, dins d'aquest pla de recuperació i resiliència aprovat per Europa per al nostre país. Fa unes setmanes anunciàvem que ens havien aprovat 200.000 euros per al desenvolupament de l'agenda urbana i que havien sigut un dels projectes millors valorats de tota Espanya, concretament en la nostra categoria, en el nostre rango de ciutat, havien sigut el segon projecte millor valorat. Un dels projectes també que vam presentar i que ja coneixem els resultats són els plans de sostenibilitat turística. Uns plans que busquen apostar per un turisme competitiu, innovador, sostenible, un turisme pensat en les persones, en l'acollida a la ciutat de tots aquells que es visiten, però també per a incrementar la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Un pla que aposta per la digitalització i que té entre els seus eixos el que és l'ADN d'aquesta estratègia de ciutat que tenim a Alcoi. I per això teníem molta confiança en que podríem accedir a aquests fons, sabent l'alta competència que n'hi ha entre totes les ciutats. A la Comunitat Valenciana s'han presentat 45 projectes per part de les diferents ciutats de la Comunitat Valenciana i dels quals només 11 han accedit al finançament. Només 11 van a tindre en aquesta convocatòria que s'ha resolt ja els recursos per a poder impulsar els seus plans de sostenibilitat turística. Vol dir que una vegada més la ciutat d'Alcoi està en el top 10, està en la part alta de la taula quan parlem de capacitat de desenvolupar projectes, quan parlem d'estratègia de ciutat, quan parlem de capacitat per a obtindre finançament i fons europeus en un àmbit tan competitiu com en el que estem avui en dia. Aquest pla, que ara després la regió de turisme desenvoluparà, està dotat en 3 milions d'euros que ens han concedit a la ciutat d'Alcoi. 3 milions d'euros per a desenvolupar les diferents accions que a continuació relatarem i que ens permet finançar al 100% les actuacions que hem plantejat i que han sigut altament valorades per la comissió de valoració que estava formada per tècnics del Ministeri, de la Conselleria de l'Agència Valenciana de Turisme i també de representants del municipalisme a través de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Per tant, una ajuda importantíssima que arriba al Alcoi ja i que anem a poder desenvolupar al llarg del 2022 i 2023, que va a situar-nos com una ciutat més atractiva, més competitiva turísticament, amb major capacitat de prestar més i millors serveis a tots els que ens visiten, però, com dic, també que va permetre aquestes actuacions millorar la vida i millorar la pròpia infraestructura de la ciutat per a totes i per a tots. Vull felicitar a la regidora, a Lorena Zamorano, i
i al seu equip, perquè és cert que Alcoi és una ciutat reconeguda pel seu projecte turístic, és una ciutat model de com es desenvolupa un destí turístic d'interior, i això està sent reconegut no només ara en l'aprovació d'aquest projecte important per a la ciutat, sinó en decisions com les preses pel govern valencià per a situar a la nostra ciutat el centre de desenvolupament turístic d'interior de la província d'Alacant. Al final, el rigor, la serietat, el treball ben fet, l'aposta per la innovació, per la digitalització, per la sostenibilitat, són qüestions que estan sent molt ben valorades i que aquesta ciutat és un exemple de com s'han de gestionar els recursos turístics i com apostar per un sector que cada vegada té més força i més presència a la nostra ciutat. Bé, ahí teniu la presentació, Rafa, vas avançant. Bueno, ha comentat ja l'alcalde, hi ha un pla de finançament de la Unió Europea, que són els Next Generation, i a partir d'ahí els estats membres, en el nostre cas, en el nostre estat, a través del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, administra aquests fons que li venen donats per la Unió Europea. En concret, en la vertical turística, l'estratègia és la que teniu ahí, que és l'estratègia de sostenibilitat turística en destinacions, que és els fons que ens han permès presentar nosaltres aquest pla. Jo no sé si ho has comentat, Toni, no m'ha paregut, l'import que ens han concedit són 3 milions d'euros, i la idea bàsica d'aquest pla és que es plantegen actuacions que estan alineades en aquests 4 eixos que marcava l'estratègia urbana, que estan també alineats en aquesta Agenda Urbana 2030 i que són l'accessibilitat, la mobilitat, l'eficiència i la digitalització. I la vocació que té aquest pla és que aquestes actuacions puguen ser vertebradores i posar en valor els recursos turístics que ja tenim a l'objecte, com diu ahir, de potenciar l'emprendedurisme i sobretot l'emprendedurisme, perquè d'això tracta una destinació sostenible i també la qualitat de l'experiència del turista. L'objectiu és, com dic, conformar una oferta turística diferenciadora, de qualitat, innovadora i tornem a la sostenibilitat, que jo crec que és l'eix que ho impregna tota l'estratègia. En concret, i segons els eixos que n'hi ha, tenim aglutinades, crec que són 6 actuacions, correcte. En l'eix primer, que és transició verda i sostenible, tenim una acció que és la del tractament paisatgístic i connexió verda ciclopeatonal amb el Vic del Molinar per l'accés sud. Sabeu que l'accés sud necessita un tractament urbanístic i la idea ha sigut aprofitar aquesta convocatòria per connectar a través d'aquest corredor, d'aquesta travessia, el que és el Vic del Molinar, que sabeu que és un patrimoni alcoià que estem també invertint i que en poc temps veurà reflectida tota aquesta inversió, a més en un centre d'interpretació de la indústria alcoiana, i clar, el sentit el tenia si al final pots connectar el que és la ciutat amb aquest recurs. Fins ara l'accessibilitat és un poc complicada i la idea era, a través d'aquest tractament, poder connectar inclús també en una via ciclopeatonal el que és la urbe i els recursos que tenim en la natura, perquè no sols està el Vic del Molinar, sinó que tenim un patrimoni de la humanitat en la Sarga, i el plantejament que vam fer d'aquesta estratègia, perquè al final no són accions, el que es va valorar per part del tribunal és que fos una estratègia a llarg plaç i coherent. I la idea d'aquesta coherència ve donada per això, per poder unir, per poder aglutinar una oferta que tenim en la ciutat, que és oferta urbana de patrimoni, però també etnològica que tenim al voltant dels nostres parcs naturals. El segon eix és la millora en l'eficiència energètica i en aquesta línia hem presentat l'acció que basa en la renovació d'alumbrats eficients i que embellisquen els equipaments públics.
Sabeu que tenim, que es van fer en el seu dia l'allumenat de les muralles i la casa consistorial, però malauradament aquesta instal·lació es va fer malbé i ara el que volem és implementar una il·luminació sostenible, eficient, utilitzant les noves tecnologies i que pugui perdurar en el temps i que al final posi en valor tot aquest patrimoni que tenim, i la idea és fer-ho sobre les muralles, la casa consistorial, i ara vos dic si n'hi ha alguna més. Torre Naïssa Navalora, Pont de Sant Jordi, les ximeneres, el conjunt de ximeneres de les fàbriques i la casa consistorial. La inversió, no estic dient les inversions, les posa ahí. En el primer cas la inversió és de 1.776.000 euros. N'hi ha que dir que els fondos estos són al 100%, la subvenció és al 100%, cosa que l'Ajuntament no tindrà que financiar en ninguna part les accions. I esta en concret, la renovació d'alumbrats, el pressupost previst són 600.000 euros. La tercera és un projecte de realitat virtual que nosaltres hem anomenat Alcoi Time Machine i es basa un poc en la filosofia de poder recrear el que era la industrialització alcoiana en els tres sectors prioritaris que hi havia, econòmics prioritaris en aquell moment, que era el paper, que era la metal·lúrgia i que era el tèxtil, però fer un aprofundiment immersiu, és a dir, no crear espais museístics, sinó que a través de les noves tecnologies pugui recrear aquest moment històric i el turista o el ciutadà pugui envair-se d'aquesta part de la història, inclús recreant processos productius com si estiguera vivint-ho en aquest moment. Jo crec que té un valor afegit molt gran perquè no es tracta de veure elements estàtics com pugui ser en una sala museística, sinó que tu estàs veient la realitat i tu el sents part d'aquesta realitat en aquest moment. Jo crec que això va ser un revulsiu a nivell turístic perquè no ho tenen en altres llocs. Altres llocs fan museus, però nosaltres el que volem fer és un museu de ciutat virtual i que puguem retrotraure'ns a principis de segle en les carrers bollants i les indústries en ple funcionament. Anem a recrear, ja tenim alguna cosa a avançar i anem a recrear papeleres i rodes. La inversió 210.000 euros i, com dic, estan al 100% subvencionats. Després, clar, una cosa sense l'altra no pot ser, és la instal·lació de punts wifi, perquè totes les noves tecnologies van mitjançant dispositius que tenen que estar connectats i la idea també és ampliar aquesta xarxa de wifi que tenim a la ciutat en aquells llocs on anem a dinamitzar. La inversió en aquest cas de 100.000 i un poquet i la idea és això, en els solers, en el Molinar, perquè allí n'hi haurà també aquesta immersió, en rodes i en papeleres, que serà l'edifici de bambú. Després, conforme ja havíem apuntat, la idea era fer dins de lo que era la fàbrica de Solers, que es rehabilitarà mitjançant els pressupostos participatius de la Generalitat, però en l'interior fer un centre d'interpretació de la indústria i també s'ha pressupostat en aquest cas, en aquesta acció, 224.000. El projecte ja el tenim, simplement esperem que es faci l'obra de recuperació de l'espai per poder aplicar la museística. Després, el molí de Tort és una fàbrica, un molí que hi ha antes d'arribar a la fàbrica de Soler, que això són les primera aigua, aquesta ja està en segona aigua, però és un molí que és propietat municipal, està molt deteriorat i la idea és intervindre sobre ell per netejar-lo, per al final fer una acció no de reconstrucció, sinó un poc de rehabilitació del que n'hi ha
i que quede com a arqueologia industrial, però sobretot la idea és que eviti el perill per a poder traçar per ahí una via d'accés al Molinar, peatonal i ciclopeatonal, i que la gent que passe per allí no tinga perill. Ja està, les 6, ja les he dites. Bé, doncs això, en total, 3 milions d'euros. El pla és, l'estratègia comença així, com vos dic, l'estratègia és més àmplia perquè la idea al final és unificar tot el recurs turístic de la ciutat en una experiència que el visitant puga... Al final no es tracta només de festes o es tracta de modernisme, es tracta de que el municipi té una oferta turística global, natural, patrimonial, i això n'hi ha que oferir-ho de forma globalitzada. El tema de l'accessibilitat és importantíssim, que aquesta traçabilitat entre tots els recursos té que donar-se, i este pla el que es té i el que es desenvoluparà després és el que vol aconseguir. Aquesta traçabilitat en tema d'accessibilitat en tots els sentits, perquè també tingueu en compte que l'Ajuntament està apostant molt per el tema de l'accessibilitat d'aquelles persones que no la tenen com nosaltres, en tots els sentits. Nosaltres fem una aposta molt gran pel tema dels audioguies i escenoguies i l'accessibilitat també als mitjans informàtics, perquè moltes persones no tenen mobilitat física i tenen que recurrir a aquestes noves tecnologies. Tenim altres projectes que ja tenim acabats, com el Puig i jaciments que hem digitalitzat per a que la gent pugui... I aquesta és la idea, al final, replegar tota l'oferta i no mostrar l'Alcoi només de forma parcial, sinó una globalitat de recursos. I hem començat ara, hem començat bé perquè de moment tenim els 3 milions, esperem que en les noves convocatòries també ens acollisquen i molt contents. Preguntes?